La vaca Connie. La Connie i el pomer. Acabava de començar un dia esplèndid. Tots els animals del bosc s'havien llevat de bon matí per aprofitar aquell dia tan bo que feia. La Connie i en Patch també s'havien llevat d'hora i havien sortit a passejar. En Patch pensava en els jocs que farien i no mirava per on anava. No es va adonar que hi havia unes punxes a terra. Ai, ai! Espera't, Connie, que m'he fet mal a la pota! Ai, ai! No sé qui les ha deixat, aquestes punxes a terra, perquè les haja fet jo! Ai, mare, em sembla que he sigut jo. Em sap molt de greu. T'has fet mal per culpa meva. En aquesta època de l'any mudo les punxes i sempre em cauen a terra. El que passa és que no sé què fer-ne. Tranquil, home, nosaltres t'ajudarem. Segur que els podrem trobar alguna utilitat. Els dos amics van travessar el bosc ben contents. Però quan van arribar al pomer van trobar en Paddy que feia cara d'estar molt amoïnat. Hola, Paddy, però què et passa? Per què estàs tan trist? Hola, parella. És que avui tastar les pomes d'aquest pomer, però el que passa és que com que són tan madures i toves, quan cauen a terra s'esberlen i queden totes aixafades. I per què no busques un altre pomer que tingui les pomes verdes i fortes? Així no s'aixafaran quan caiguin. Perquè les pomes madures són les més dolces i gustoses, sempre que no estiguin aixafades. Oh, mireu, està a punt de caure una altra poma. L'he d'agafar, ostres! No! S'ha esberlat! Ostres, noi, sempre estic de pega. Cauran totes les pomes de l'arbre i no n'hauré pogut tastar ni una. Ai, i tan bones que han de ser. No t'amoïnis, si en Patch i jo anem a veure tots els nostres amics, segur que en trobem algun que et pot ajudar. En Patch se'n va anar cap a una banda i la Connie cap a l'altra. I sempre que es trobaven algun amic li demanaven ajuda. La Connie de seguida es va trobar l'esquirol rosegó que saltava amb una gla a les mans. Hola, Rosegó, que em podries ajudar a collir unes pomes madures pel nostre amic Paddy? Em sap greu, però ara no et puc ajudar. Ara mateix he d'anar a portar el sopar als meus petits. Oh! No gaire lluny d'allà, en Patch es va trobar una colla de formigues. Hola, Patch, que busques alguna cosa? Busco algú que pugui ajudar el nostre amic Paddy a collir unes pomes madures. Que li podríeu donar un cop de mà? Em sap greu, de debò, prou que m'agradaria poder-lo ajudar. Però les pomes són molt més grosses que nosaltres, i si ens en caigués una a sobre, ens aixafaria. Mentrestant, la Connie va arribar al llac on hi havia la granota John sobre una fulla de nenúfar. Hola, John. En Paddy necessita que algú l'ajudi a collir unes pomes molt madures i bones. Creus que el podries ajudar? No, no puc, i em sap greu, però és que en Paddy viu al bosc i jo no em puc allunyar gaire de l'aigua. Pobra Connie, semblava que cap dels animals del bosc la pogués ajudar. La Connie i en Patch van continuar buscant. Però al cap d'una estona... Oh, no val la pena que ho demanem a ningú més. Pel que es veu, no hi ha ningú que ens pugui ajudar. Just en aquell moment va arribar la cabra Belinda. Bé, hola, Connie, hola, Patch, que busqueu alguna cosa? Sí, busquem algú que pugui ajudar en Paddy a collir unes pomes molt madures abans que caiguin a terra. Sabeu què hauríeu de fer? Hauríeu d'anar a veure en Filós. És molt intel·ligent i segur que se li acut la manera que en Paddy pugui collir les pomes. Esclar, en Filós és amic nostre i segur que hi troba una solució. No hi havia pensat. L'anirem a veure ara mateix. Moltes gràcies per ajudar-nos. Adéu, Belinda. A reveure!
En Filós era molt treballador i sempre estava molt content. La Connie i en Patx el van trobar que teixia una teranyina. Hola, Filó, se t'acut alguna manera perquè en Paddy pugui collir unes pomes? Podríem fer una xarxa i posar-la sota l'arbre. Sí, bona pensada! En Paddy estarà molt content quan li diguem que tenim la solució. Doncs mira que bé. Vinga, val més que baixi i em posi a treballar de seguida. No hi ha temps per perdre. La Connie i en Patx van estar molt contents. Finalment podrien ajudar en Paddy. Quan en Filós va acabar de fer els últims retocs a la xarxa, li va quedar perfecta. Ja està, ja teniu la xarxa. Ara espero que funcioni. Segur que funcionarà. Moltes gràcies per ajudar-nos. Apa, adéu-siau. Adéu! Just quan acabava de marxar en Filós, una poma va caure de l'arbre i va anar a parar a la xarxa. Visca, mireu, funciona! Però la poma pesava tant que va trencar la xarxa. Es van posar tots molt tristos. Ostres, no les tastaré mai, aquestes pomes tan madures! Aleshores van arribar les formigues que traginaven unes punxes. Hola, amics! Busquem algun lloc per deixar aquestes punxes. No volem que les trepitgi ningú sense voler i es faci mal als peus. La Connie va rumiar un moment i va dir... Deuen ser d'empunxes. Ja sé com les podem aprofitar. La idea de la Connie era molt intel·ligent. Amb l'ajuda de les formigues va col·locar les punxes al voltant de l'arbre. I cada vegada que caia una poma, quedava clavada en una punxa i no s'esbarlava. Per fi em podré menjar les pomes! Ostres, quina bona pensada que has tingut! Visca! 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 Llavors va arribar en punxes. Vaja, que bé. Veig que heu trobat una utilitat a les meves punxes velles. I així no hi haurà ningú que les aixafi i se les clavi als peus. Gràcies a la Connie i els seus amics, tothom va estar content. En Paddy es va poder menjar les pomes i l'Eriçó no va haver de patir per les punxes que li queien.